partir d'ara, i mentre duri, les persones que visiten el Parc del Freginal tindran l'oportunitat de contemplar aquest mural de grans dimensions que està dibuixat a la paret nord de l'antic pavelló del Club Esportiu Alcázar. L'obra és una realització de l'artista originari d'Uruguai, Xarera, Guzmán Martínez Ceballos. L'autor es va inspirar en la desforestació del planeta, especialment a l'Amazònia. Segons explica, amb aquest mural vol llançar un missatge d'esperança, però també d'acció. El canvi està en nosaltres i en la feina que es pot fer al llarg del temps. D'aquí que al mural apareguin infants jugant amb baldufes sobre un tronc tallat que torna a brotar, per convidar-los a cuidar el planeta i a comprometre's amb un món més sostenible. En definitiva, un missatge que cada cop és repetit amb més intensitat per part de les persones que emprenen i volen veure que s'emprenen accions cap a la construcció d'un món millor.